La biblioteca de metadata, per Marta Clua. L'arribada de la primavera sovint s'ha relacionat amb l'arribada de l'amor, o almenys amb l'interès per sortir al carrer, establir més relacions, gaudir de les hores de llum del dia. Cada vegada més són les persones que diuen haver trobat la seva parella a través de plataformes de contacte i d'aplicacions mòbils. Això és el que confirma l'últim informe de GfK-DAM, el mesurador oficial del consum digital a Espanya. Més de 4 milions de persones accedeixen mensualment a webs i apps de dating al nostre país. Segons explicava David Sánchez, Digital Solutions Director a GfK, lligar no és precisament l'activitat més disruptiva a internet. Per això, el dating s'ha diversificat i especialitzat, per continuar sent una de les activitats preferides dels espanyols. Plataformes que s'enfoquen en relacions formals, d'altres en relacions esporàdiques, amb persones LGTBI o amb el focus posat a crear un context de seguretat per a les dones. Però, i si la ciència ens permetés trobar a la persona que és 100% compatible amb nosaltres, amb un senzill test d'ADN? No ens simplificaria la vida, això? D'això i de molt més ens parla el llibre que us recomano. Es tracta de Eres tu, The One, del britànic John Marsh, publicat en castellà per Edicions B. La història ens situa en un futur proper on la ciència ha desenvolupat la manera d'identificar la teva autèntica i perfecta parella. A partir d'un test on dues persones comproven que tenen un gen únic que comparteixen i que aquest fet els predestina a ser ànimes bessones. Això fa que les persones que tenen aquest mateix gen, quan es coneixen, experimenten una connexió i una atracció immediata. A partir d'aquesta premissa, coneixerem 5 personatges principals i les seves diferents històries, que s'aniran desgranant a poc a poc. Una d'elles és la història de l'Eli, la fundadora de l'empresa que comercialitza els testos i que es troba a la seva parella ideal, o almenys això creu. Una altra és la de la Mandy, que després d'un matrimoni fallit fa la cerca per a trobar la seva parella compatible i descobreix que s'acaba de morir. També coneixerem la història d'en Christopher, un assassí en sèrie que quan troba la seva parella ideal descobreix que és un agent de policia. La Jade és una jove anglesa que viatja fins a l'altra banda del món per a trobar-se amb la seva parella perfecta i quan la coneix no és ben bé com esperava. I en Nick, que a punt de casar-se es fa la prova i descobreix que la seva parella ideal és un home. Però és suficient en tenir una compatibilitat genètica per ser feliços per sempre més? Això no us ho desvetllaré pas, ho haureu de descobrir. Ens trobem davant d'un thriller amb un concepte molt modern, però a la vegada centrat en un tema tan universal i atemporal com és l'amor. La novel·la ens mostra una possible evolució de la humanitat i les seves relacions més íntimes, prenent com a premissa l'aparició d'un test que permet mesurar la compatibilitat entre les persones. Aquest test no fa distincions en quant al sexe, l'orientació sexual, el lloc d'origen o la residència, ja que a nivell de gens tots som iguals. A partir de la visió dels 5 personatges principals, amb trames molt diferents, l'autor va reflexionant sobre les relacions de parella i el concepte de l'ànima bessona. The One és una novel·la escrita amb capítols curts i dinàmics, que van intercalar les històries, i ho fa amb un estil narratiu àgil i senzill, que t'atrapa i que no pots deixar fins al final. Trobar la persona adequada amb la que compartir el camí de la vida no és una tasca senzilla, però potser la gràcia no és tenir la certesa de la compatibilitat des del principi, sinó anar-ho descobrint pas a pas. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.